En el vídeo que us presentem avui, donarem 4 pinzellades del que creiem serà el comportament del mercat immobiliari residencial de segona mà a Barcelona aquest any 2021. Hi haurà 3 factors que seran claus: el ritme de vacunació fins a arribar al 70% de la població, l'evolució dels ERTOs i la legislació en l'àmbit de la propietat privada. Tot i que serà un any complicat i difícil, han desaparegut els factors sorpresa i d'adaptació a la Covid-2019, però seguim en un entorn volàtil, incert, complex i ambigu que afavorirà l'aparició de possibilitats d'inversió. També ens trobem en un moment de transició, tant en l'aprovació de lleis, de canvis de models d'habitatge o dels actors que intervenen en les operacions, i per tant haurem de vigilar no cometre errors a l'hora de decidir on invertir. En relació al lloguer, seguirem amb un mercat amb més oferta i menys demanda, i caldrà adequar els preus a aquesta situació. A dia d'avui, és fonamental per a un propietari que vol llogar el pis que aquest surti al mercat en bon estat i oferint més valor afegit que els pisos de la competència. En relació a la compra-venda, seguim en un moment d'estabilització de preus amb tendència a la baixa. Es comencen a acumular pisos que fa temps que estan a la venda i no surten per la resistència dels propietaris a baixar els preus. Detectem, però, que els pisos que entren nous al mercat i a un preu adequat es venen ràpidament. Això és perquè hi ha un mercat de compradors que tenen molt bon coneixement de mercat i bones opcions de finançament. Per acabar, donarem 2 consells tant a venedors com a compradors. Si vols vendre el teu pis, no és moment de posar preus alts i esperar ofertes per negociar el preu. Seguint aquesta estratègia, en aquests moments corres el risc de quedar-te fora dels preus de mercat i haver de tancar l'operació per sota del preu que ho haguessis fet si d'entrada l'haguessis ajustat. Si estàs buscant un pis de compra, tingues ben mirat des del principi el tema del finançament. I si trobes allò que busques al preu que consideres adequat, no vacilis o et passaran pel davant. En aquests moments de mercat complicats, des de Finques per Ramon quedem a la teva disposició per si necessites més assessorament.